Shalom, benvinguts a Alayam, un podcast sobre Israel, Palestina i l'Orient Mitjà. Som en Pol Sánchez. I l'Ofer Lashevitsky. Aquest projecte es sosté amb les vostres aportacions. Pots recolzar-nos al nostre perfil de Patreon a partir de 5 euros al mes. Comencem. Avui parlarem amb l'Amit Feldman sobre com s'ha viscut la guerra al nord d'Israel, de les conseqüències que tindrà l'alto el foc entre l'Iran i Estats Units i de què ha estat passant a Gaza mentre el món mirava a l'Iran. Shalom, benvingut i ben tornat, estimat Pol. T'he trobat a faltar, eh? Doncs sí, potser els Tu no, temes del tu no, tema. tu no. Francament, he estat molt bé desconnectat, he viatjat, Pues, però, bueno, encara sort perquè l'actualitat ha estat molt, molt heavy, molt bèstia. Aleshores, tornem-hi, tornem-hi. benvingut i ben tornat, encara que no em trobessis a faltar, però la realitat és així, per tant, a la IAM t'ho demana i l'audiència també. Recordar, abans de començar amb aquest capítol que tenim per endavant, amb un testimoni que crec que serà molt enriquidor, recordar dimarts 14, la setmana que ve, tenim un episodi en directe de la IAM a la Casa Dret, la seu de Mosaic a Barcelona, on parlarem, disculpa, dels desafiaments dels alumnes jueus al sistema educatiu, no? A escoles i universitats, des del 7 d'octubre de 2023. Serà un capítol amb una convidada, perdona, de luxe, l'Angie Cohen, que ve de Madrid, és investigadora del CSIC, experta en qüestions jueves de la modernitat, i amb qui, de fet, ja ha estat partícip de l'IAM a l'inici d'aquest projecte, d'aquest podcast. Tindrem el luxe de tenir-la en directe. Per tant, si ens escolteu i ens seguiu, ens faria moltíssima il·lusió que vinguéssiu en aquest esdeveniment i que ens ajudéssiu també, evidentment, a portar gent i a la difusió de tot plegat. És important, no? A veure com va la cosa. Anem, sense més, directe directe cara a barraca, el que ens toca parlar, amb l'Amit Feldman. L'Amit Feldman, després d'uns anys visquent aquí, a Barcelona, amb el seu marit i les seves dues filles petites, l'Amit va decidir tornar al seu quibuts, el quibuts Kfar Sold, al nord d'Israel, després de que es firmés l'acord de pau per Gaza, setembre de l'any passat. Malgrat la convulsa realitat, ella trobava a faltar la seva gent i les seves arrels. Però amb l'esclat de la nova guerra contra l'Iran, la Mit ha reviscut vells traumes del passat. Com a residents una comunitat propera a la frontera del Líban, els Feldman han patit durant anys el terror dels míssils de Hezbollah. El darrer mes, la Mit ha viscut tancada amb les seves dues filles petites al refugi, mentre al seu voltant ressonava el so de la guerra. Projectils d'artilleria, els avions de combat al cel, alarmes antiaèries constants i booms, molts booms. L'acord de treva, pactat entre Estats Units i l'Iran, ha deixat per ara al marge el Líban, on l'exèrcit israelià ha realitzat els pitjors bombardejos sobre el país des de l'any 1982, que han deixat més de 200 morts i milers de ferits, i el que no sabem encara. Aquesta nit Hezbollah ha continuat disparant míssils cap al nord d'Israel, i això és el que li volem preguntar a l'Amit. Shalom, Amit, y bienvenida a la IAM. Y la primera pregunta, que es obvia, ¿no? ¿Cómo habéis pasado la noche? Hola, buenos días. Buenos días. Em, Todas las noches son muy duras, hay mucho ruido donde vivimos todo el tiempo. En nuestro kibutz no hay muchas alarmas, o sea, estamos muy cerca de Kiryat Shmona, que es la ciudad que más atacan, Em, pero todo el tiempo escuchamos ruido. No puedes dormir tranquilo. Todo el tiempo hay aviones, bombas, misiles, escuchas todo. Estos últimos 40 días de guerra, es decir, vosotros en el norte sobre todo habéis estado expuestos a los bombardeos a los ataques de Hezbollah. Eh, Vamos a intentar ayudar al público internacional a entender cómo se vive concretamente esta guerra en el norte en comparación, por ejemplo, con Tel Aviv, donde sabemos que también han pasado noches en vilo en los refugios públicos por los misiles iraníes.
¿Dirías que la experiencia es parecida o hay algo que sea diferente, particular de cómo se vive el conflicto en el norte? Me parece que la mayor diferencia es el tiempo. Cuando suena la alarma en Tel Aviv, cuando fue de Irán, tienen como 10 minutos de organizarse mientras el misil está en el aire y saben que en 5 o 10 minutos va a caer y tienen el tiempo de llegar al refugio. Y nosotros no, tenemos 15 segundos. 15 segundos, no importa dónde estés, o te acostás al suelo y pones la mano sobre la cabeza, y si estás en tu casa, vas al lugar más seguro posible, o si estás en el refugio, te quedas ahí, pero el tiempo es muy crítico, ¿Todas las casas tienen refugio en el ¿no? norte? Yo no tengo. Entonces, ¿qué Yo, hacéis vosotros? nosotros ya desde que empezó la guerra, yo voy al, ¿cómo se dice? El jardín de infantes. Ujú. Como la A la guardería. guardería, sí. La guardería de mi hija que está de 30 metros de mi casa y dormimos ahí. O sea, estamos, mientras el día estamos en casa, nos organizamos por la noche y vamos a dormir ahí. Ajá, lleváis qué, sacos de dormir y... Pusimos ahí un colchón y dormimos ahí todos juntos. Ujú, entiendo. Am, claro, lo que nos interesa saber también es cómo está viviendo la gente del kibutz el hecho de que ahora estéis de nuevo escondiéndoos de los misiles de Hezbollah cuando esta amenaza se os había dicho que ya había sido neutralizada en la guerra de los últimos 2 años, la guerra de los 7 frentes que libró Israel contra los varios proxies de Irán. Según se había dicho políticamente, Hezbollah estaba neutralizada y ya no suponía una amenaza al norte y la población podía volver a sus casas. Entonces, ¿cómo se está viviendo ahora este Sí, conflicto renovado? esa es la parte más dura que ya pensamos que todo pasó y que podemos vivir en paz para unos años, por lo menos. O sea, mi familia y yo volvimos de España en el último verano con el pensamiento que ya está, volvemos y tenemos, no sé, 5 o 10 años de vivir tranquilos. Y es muy, muy triste de pensar que, ¿qué hicieron estos 2 años el ejército, el gobierno? ¿Para qué sacaron toda la publicidad de esta zona? Los hicieron volver y estamos peor que antes. Es muy triste. La buena parte de Mickey Woods es que la gente ya está muy acostumbrada, entonces muy rápido abrieron cosas para niños en los refugios, actividades. La gente ya está acostumbrada y esta es la buena parte, pero Pero qué triste, ¿no? Que la buena parte sea esto, ¿no, Amit? O sí, sea, sí, es muy triste. acostumbrarse a una realidad prácticamente de guerra permanente, que es algo... a mí me gustaría mirar al pasado ahora, ¿no? Porque tú has nacido y has crecido en Kfar Sol, por tanto, los misiles lloviendo sobre vuestras cabezas no es algo nuevo, ¿no? Pero a mí sí que cuando estoy dando ¿no? comentarios estos días, análisis sobre los resultados de esta guerra, soy muy crítico con el gobierno de Israel en el sentido, no por el hecho de que, a ver, la guerra lamentablemente no es buena ni deseable por nadie, ¿no? Pero uno es consciente de quién está al otro lado de la frontera y cuál es la voluntad de Hezbollah, de Hamas, de Irán, y que en la mayoría de los casos son guerras que ellos mismos inician, como ocurrió el 7 de octubre, o con Hezbollah el 8 de octubre del 23, que fueron ellos quienes ellos empezaron el disparo de misiles. Incluso en la actual guerra contra Irán es Hezbollah quien se anima y dispara los primeros misiles. El problema que vemos es que no hay una estrategia de salida de estas guerras, ¿no? Y que el actual gobierno de Israel basa exclusivamente en la fuerza militar, en pulverizar al enemigo y a la población civil del otro lado, y vemos que ni en Gaza, ni en el Líbano, ni tampoco en Irán, esto trae resultados concretos más allá de la receta para la próxima.
la próxima ronda, ¿no? En tu caso, a mí me gustaría, ¿no? Que nos describieras el contraste, ¿no? De, ostras, vivís unos años en España, ¿no? Por motivos profesionales y vivís una experiencia. Volvéis a Kfar Sol después de la firma de la tregua en Gaza, sabiendo que no es un jardín del Edén y todo resuelto, pero quiero volver a mi casa. Es natural, ¿no? Alguien que tiene sus raíces en un lugar quiere eso siempre, ¿no? Pero ahora vuelves y estás de nuevo y creo que para ti también es revivir traumas de tu niñez y de tu juventud, ¿no? Me Exacto. gustaría que hicieras el paralelismo de cómo recuerdas, cómo lo viviste tú, por ejemplo, en 2006, la última gran guerra con Hezbollah, y qué haces tú ahora para proteger a tus hijas, ¿no? O cómo lidias con este sentimiento que tú arrastras y que ahora tienes a dos personas a tu cargo y un futuro, ¿no? Que construir para ellas. Sí, es muy triste de saber que nada ha cambiado. Y lo que dijiste es lo que siento, que el gobierno entra a unas guerras que no sabe cómo terminarlas. Em, y me parece que la diferencia de que cuando yo era niña, o sea, eh, habían misiles todo el tiempo, pero las guerras eran de 2 semanas, de un mes, Claro, no de años. O claro. sea, ahora también cuando se va a terminar, todos hablamos, es por un tiempo y van a empezar de nuevo. Porque parece que el mundo está controlado con, viste, que con hombres que le gustan el poder de Trump y de Netanyahu, que no saben cómo terminar las cosas. Y si hablamos de mi infancia, sí, a mí me costaba mucho decidir volver a Israel por este motivo, por el motivo que no quería que mis hijas vivieran las mismas cosas, de las guerras, del miedo y, y ahora, en general, me parece que cuando los padres están bien y lo pasan, viste, en una manera controlada más o menos, los niños están bien, como la película de Roberto, ¿cómo se llama? Roberto Benigni. Benini, sí, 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 sí. Ujú, Cuando lo haces como un juego, lo podés hacer, pero ves que los niños no son como antes. Mi Ujú. hija pequeña está todo el tiempo conmigo, no va sola al baño. ujú, Eh, Le cuesta mucho despedirse y son cosas normales que un niño que pasa una guerra quiere estar al lado de sus padres. ujú. Sí, cuesta mucho saber que una generación tras de otra pasan las mismas cosas y nada cambia y se pone peor. Esto es la famosa resiliencia israelí de la que hablan los políticos israelíes. ¿Cómo te hace sentir esa palabra resiliencia que se usa tanto últimamente? No, ¿qué quiere decir? Hosen, resiliencia José. es... Ah, sí, los israelíes tienen mucho resiliencia. Ujú, Sí, por eso, porque ya estamos acostumbrados. Ya ser judío, viste, tenés humor y humor negro se llama en hebreo, no sé si en Sí, español también. sí. Y al final la gente sigue viviendo. Esta es la fuerza de la gente de Israel. Yo siempre digo que la diferencia entre el pueblo y los políticos es tan grande y la suerte que tiene este país es tener a la gente, Sí. que siempre ayuda y está muy ahí. Es precisamente esta la naturaleza de este podcast, a mí, de Al-Ayam, ¿no? De, tanto en el caso de Israel como también de los palestinos y de otros pueblos, ¿no? De Oriente Medio, el traer voces como la tuya y escenificar que más allá de lo que la gente ve, percibe y los prejuicios que tienen, que al final, y en el caso nuestro, que conocemos muy bien al pueblo de Israel porque somos de ahí, ¿no? Y sabemos esto, lo vimos después del 7 de octubre, ¿no? Como fue la propia sociedad civil quien se movilizó para dar los primeros auxilios, para acoger a las familias que habían pasado aquel infierno, las manifestaciones, ¿no? De los familiares de los rehenes, que sin este movimiento seguramente no hubiera ocurrido el milagro que ocurrió tarde, pero al menos ocurrió, ¿no? Y eso es algo destacable, ¿no? Y ujú. un
Un apunte, ¿no? A mí, antes hablabas de esto que, o te preguntaba yo, ¿no? Sobre esta realidad que has vivido durante muchos años. Yo creo, bueno, o yo lo he vivido así, porque yo vivía en Tel Aviv, yo iba a zonas de guerra, al norte o al sur, pero luego volvías al centro y era como la burbujita, ¿no? Donde La parece burbuja de Tel Aviv. la burbuja de Tel Aviv y del centro, porque claro, los misiles de Hezbollah os iban a vosotros, los de Hamas, pues Ashkelon, Ashdod, Sderot, los kibbutz de la frontera y tal, pero no mucho más allá, ¿no? Pero yo creo que es la primera vez en la historia del país que todo el país en su conjunto Sí, vive y además por tanto tiempo, ¿no? Por más de un mes, una Ujú. amenaza constante de misiles cayendo cada día, impactos directos. Y lo que yo digo cuando hablo aquí en España, ¿no? Que no hay decenas o cientos de muertos al día porque la población cumple y hay refugios, ¿no? En todos sitios. No sé si al menos, no es por sentirte compensada o mejor, ¿no? Pero en esta ronda sí que el resto del país ha sentido lo que vosotros sentís habitualmente durante demasiados años, ¿no? sí, sí, es verdad que esta vez todo el país estaba así en la misma situación, pero ya ayer viste la diferencia cuando Tel Aviv volvió a la normalidad y todo el país, menos el norte. Y de repente por la noche dijeron, tengan en cuenta que Hezbollah va a bombardear por la noche otra vez el centro. Y justo una amiga me llamó por la mañana, ¿cómo pasaron la noche? Me dijeron que va a haber más misiles. Y le dije, bueno, nosotros ya, como todos los días, ¿sabes? Lo que pasa que el alto al fuego que dijeron en Tel Aviv, lo, ya, אני רוצה להגיד כאילו שהפסיקו להם את ההפסקת אש. כאילו Ujú. הפריעו lהם בהפסקת אש. Ya, como que les Les molestaron. les molestaron durante su alto el fuego, por así decirlo. Sí, Sí. les interrumpieron el alto el fuego. Entonces la diferencia era que en Tel Aviv les interrumpieron el alto al fuego Mm. y nosotros Para seguimos vosotros igual, es habitual, o sea, la vida sigue como siempre. nada diferente de los últimos 40 días. ¿Cómo te Y imaginas? Perdón, acaba y te hago una pregunta. no, no, está bien, ya está. Em, ¿Cómo te imaginas el futuro, no sé, en 5 años, por ejemplo, en el norte de Israel? Sé que el futuro es impredecible, pero lo ligo con tu decisión de volver a Israel y ahora que tienes 2 hijas y el hecho de haber vivido esta situación que tú hubieras preferido no vivir. ¿Crees ahora que la decisión de volver a Israel era la correcta? ¿En el futuro te planteas seguir ahí? ¿Te irías a otra parte del país? ¿Cómo te imaginas? A nivel personal, hablo, no político ni geopolítico. A nivel Sí, sí, personal, ¿cómo te imaginas el futuro habiendo vivido lo que has vivido? es la pregunta que me pregunto cada día. Y yo y mi marido lo hablamos mucho. Que, bueno, ahora ya es tarde, pero si supiera antes de volver que volvería a esta situación, no volvería. O esperaría un año o dos más para ver qué pasa. Ya. En el futuro no sé, es una gran pregunta. No sé si nos vamos a quedar acá en el kibutz o moveríamos a una parte más protegida. Hay zonas que son mucho más tranquilas en Israel. Y también vivir en una casa sin refugio es un desastre. Porque si yo Pero, tuviera en mi casa la opción de protegerme cuando hay una alarma y tengo 15 segundos, sería muy diferente lo que ujú, vivimos. Entonces, ahora exactamente no sé decir. Lo que pasa con nosotros los israelíes que nos olvidamos muy rápido y ya, seguimos la vida como si no pasó nada. ya. Y no sé, ahora me prometo a mí misma de no olvidar lo que viví ahora. Una pregunta sensible y responde hasta donde quieras, ¿no? Al otro lado de la frontera, el miércoles, el ejército de tu país y del mío lanza unos bombardeos brutales cuando se ha confirmado esta tregua con Irán.
Más de 100 ataques por todo el Líbano, en Beirut, zonas residenciales densamente pobladas, más de 200 muertos y gente que están sacando los escombros, unas escenas terribles. Y mucha gente son padres como tú y como yo, ¿no? Y niños muertos, pasando una situación terrible, ¿no? Evidentemente no te hago a ti, ni a mí, ni a nadie responsable de ello, ¿no? Pero ¿cómo te sientes cuando ves estas cosas, ¿no? Cuando ves que al otro lado, ¿no? El precio de la guerra es terriblemente mucho peor y de nuevo, o sea, más allá de los cálculos políticos y de quién es más culpa o menos, ¿no? Pero todo lo que comporta, ¿no? Y el futuro que dejará, ¿no? También en el Líbano, tan cerca de tu casa. A mí me pone muy triste saber que hay tantos muertos, no importa de qué lado. Cuanto hay inocentes, no tienen que morir. Eh, es muy interesante saber, justo este día, el miércoles, eh, quería saber la diferencia en la publicidad de Israel y en España. Ujú, Cuando entré en las noticias de Israel, nos contaron que Israel mató 250 terroristas. Cuando entré al diario de España, eh, cu- ah, de repente vi que hay miles de heridos que los llamaban personas, no terroristas. ujú, Entonces hay mucha diferencia en lo que vemos de nuestro lado. sí. Yo, si no hubiera entrado en la página de un diario de España, yo lo que sé es que Israel mató 250 terroristas. Y es lo que pasa en todo el mundo. Mm. Sabemos, Ese lenguaje me recuerda a la Rusia de Putin, ¿eh? También en la guerra en Ucrania, ¿no? Todo lo que se mata al otro lado es terrorista, ¿no? sí, en todas las guerras todos pierden. O sea, a mí me pone muy triste que mi ejército haga estas cosas, pero nos están contando que lo hacen para protegernos. Y si sos Mira, una persona que piensa un poco, entendés que el timing que lo hicieron es para ganar un tiempo más. y dicen que lo hace para protegeros, pero hasta ahora todas estas guerras solo llevan a más guerras. Sí, es verdad. Sí, nosotros, ni Amit ni los servidores de Al-Hayam tenemos fórmulas mágicas para solucionar los problemas de Oriente Medio que no nacieron ayer, llevan mucho tiempo, lamentablemente, pero sí somos conscientes, ¿no? De que sin iniciativas diplomáticas, en este caso los propios analistas israelíes que no están llevados por el fanatismo y esta borrachera militar, lo decían respecto a Gaza y lo dicen respecto al Líbano, sin una canal diplomático paralelo que refuerce al Estado libanés, que el Estado libanés pueda ser fuerte para sobreponerse a Hezbollah y desmilitarizar a Hezbollah. Sin todo eso, es decir, sin iniciativa diplomática internacional, no hay una solución a este conflicto, porque al final Hezbollah e Irán están movidos por un mesianismo. Ellos tienen idealizado el martirio también. Para ellos el martirio es un casi un deseo, un objetivo vital. Por tanto, la muerte de sus combatientes y líderes, ¿no? Es un obstáculo para continuar la batalla. Y como vimos en los últimos días, para el ejército israelí, combatir en el sur del Líbano es extremadamente complicado y no había una victoria como nos vendieron en 2024. Han caído soldados cada día y cada día, heridos, nuevos proyectiles sobre vosotros. Es decir, fuera de la narrativa oficial de Netanyahu, la realidad sobre el terreno es esta, y es que la superioridad militar y de inteligencia, etcétera, no garantiza que gente como Amit y sus amigos familiares vivan en paz y seguridad. Es así. Sí, sin la opción diplomática nunca va a terminar. Me Mm, parece que el mundo tiene que apoyar el país de Líbano para hacer no sé, una vida más tranquila para todos nosotros. mm, Porque con el grupo de terror de Hezbollah nada va a pasar. O nada sea, más. van a seguir atacarnos todo el tiempo. Si no hay diplomacia, no va a cambiar nada. Para eso existen. Sí. Mm. Bueno,
Amit Feldman, Todoraba, muchas gracias por tu tiempo, sacar un poco de resiliencia también para asomarte aquí a la ventana de Alayam y contarnos tus impresiones. Te mandamos, Hibuk, un abrazo muy fuerte de Barcelona a ti, a toda tu familia, a toda vuestra Yes. gente. Esperemos que en Que un lleguen futuro tiempos podamos... mejores. Esperemos que en un futuro Alayam no tenga que existir y hablemos de agricultura e inventos tecnológicos. Eso sería un avance para todos nosotros y un sueño que esperemos que se cumple. Así que toda va, Sí. muchas gracias y Shabbat Gracias, Shalom. chicos, y ojalá que menos seguidos a todos los lados. Israel, Exactament. Ojalá. Líbano, Irán, todos, que Ojalá. vivimos en Amén. paz. Amén, Amén. amén. Toda va. Adiós. Ciao, ciao. Tornem Va. al català. Tornem ara sí, bueno, tornem al mateix front, no? Interessant, sentir, no? Al final, i aquesta... Molt bona conversa. Sí, crec que ha il·lustrat molt bé la MIT, el que s'està vivint al nord. Que, pobres, de debò. Com bé ha dit, és que no és només aquesta guerra, és l'amenaça de Hezbollah al nord ha estat una constant a la seva vida i el fet de que això no sembli acabar-se mai, jo no em puc imaginar lo frustrant que deu ser per la població de tornar ara als refugis 40 dies amb més intensitat que mai, després de És tot el que que hi ha. una cosa, jo no sé, per molt que ho expliquem, però és que jo he estat amb la MIT, tu saps, no? Una mica, coneixes aquesta zona de Metula i tot Sí, sí, això, sí, sí, no? he estat per allà, sí. Sí. És que, clar, voltant amb ella pel cotxe i tal, i veient literalment els tios de Hezbollah allà, vull dir, a tocar de pedra, o sigui, a 50 metres, és que està molt a prop. Bueno, ara no, perquè ara està l'exèrcit Sí, israelià en aquests en un poblets, país però... normal, bueno, seria com estar al Pirineu català i veure França allà a l'altra banda. Sí, tio, és que és... I Sí. quan comença la història, allà, és que és terrorífic. Però bé, molt agraïts a la MIT i crec que això ajuda, no? Sempre, al final, nosaltres sí, posar anàlisis, tot el que vulguis, però parlar amb la gent que ho viu i ho pateix. Per cert, tinc en ment properament gent de Gaza per parlar amb nosaltres. No t'ho he dit en privat, però crec que és important, no?, que anem trobant gent sobre el terreny perquè ens expliqui les realitats, com s'estan vivint les coses. Per cert, a Gaza en parlarem després. Parlarem de Gaza avui, No i tant. pinta, no pinta res bé. De fet, et llegiré un missatge d'aquesta persona sense esmentar la seva Perfecte. identitat per ara. Però bé, vols introduir-nos una mica, Pol, al panorama d'aquest alto el foc que està passant? Quina por. Però sí, vinga, Va, som-hi, ànim, ànim, parlem ànim. de el que passa per diplomàcia geopolítica avui en dia. L'alto al foc. 3 dies després de declarar-se l'alto al foc entre els Estats Units i l'Iran, alto al foc mediat pel Pakistan, regna una incertesa total sobre el seu abast. L'alto al foc devia basar-se en una llista de 10 condicions publicada per l'Iran i acceptada per l'administració nord-americana. Però cap de les dues parts no ha fet pública aquesta llista i hi ha discrepàncies ara sobre el seu contingut. Mentrestant, les hostilitats entre Israel i Hezbollah al Líban, com hem comentat, amb bombardejos israelians a Beirut i una operació continuada per crear un búfer de seguretat al sud del país, el govern israelià diu que l'alto al foc no s'aplica al Líban, mentre que el Pakistan diu que sí que aplica al Líban. L'Iran, per la seva banda, exigeix l'extensió al Líban com a prova de serietat i amenaça amb una resposta contundent si no hi s'inclou el seu proxy. Havent dit això, aquest guió el vaig escriure ahir a la nit i aquest matí he vist que Iran ha enviat una delegació a Pakistan per negociar de totes maneres. Per Mhm. tant, ja en parlarem d'això. Trump, per ara, no ha... Trump, cal presentar-lo, el president dels Estats Units, per ara no ha frenat Israel. Analistes destaquen que parar la guerra en aquest moment no beneficia Israel, ja que no ha assolit els seus objectius estratègics a l'Iran, com ara assolir un canvi de règim, frenar el programa nuclear, neutralitzar els míssils balístics ni eliminar els proxys iranians que amenacen l'estat jueu. El líder de l'oposició israeliana, Yair Lapid, ha descrit l'alto al foc com un desastre polític. Crec recordar que va dir el desastre polític més gran de la història del país. Mhm. Això després de, primer de recolzar la guerra,
etcètera. Vull dir, clar, és que Yair Lapid, tio, Bueno, l'oposició israeliana, deixem-la córrer. Sí. Yair Lapid, ets un fracàs. Marxa. Vergonya d'oposició, però Tots. de totes maneres comparteixo el seu anàlisi. Potser no li diria desastre polític, però sí que desastre de guerra. I aviam, no sé. Pel cost que ha tingut aquesta guerra, ja ho hem descrit abans en la conversa amb l'Amit, 40 dies on tot el país ha estat amenaçat, paralitzat, en refugis, amb impactes directes cada dia, edificis destruïts, molts ferits, és a dir, potser el Més nombre de de morts... més de 7.000 ferits Sí, sí, i sí. una trentena, vora de 28, 26 morts, crec, que de nou I, és... i, i, un, I un últim apunt, no oblidem, amb el 90% dels jueus israelians donant suport a aquesta guerra perquè creien de tot cor en l'objectiu declarat que havia presentat el govern per anar a la guerra, que era assolir aquest canvi de règim a l'Iran, tant per protegir-se a si mateixos, això és la primera prioritat, perquè el règim de la República Islàmica amenaça constantment Israel, però també per la alliberació del poble iranià que viu subjugat a aquest règim del terror que exerceix una autèntica guerra contra la pròpia població. Uh, Israel ha recolzat totalment aquesta guerra i ara s'acaba havent assolit absolutament res. És que ho acabes de dir tot. És que és així. Vull dir, jo, si et pares a pensar en com ho has dit a la prèvia dels objectius de la guerra, jo també t'ho recolzo, és a dir, un canvi de règim i aturar l'amenaça i tal. I el problema aquí, què ha fet molt bé Netanyahu durant molts anys, és instaurar en l'imaginari col·lectiu israelià la urgència, la necessitat, la impossibilitat de conviure amb un règim iranià tan brutal com ha demostrat ser-ho, que pugui tenir una bomba atòmica capaç de disparar-la contra Israel i que això suposi literalment la fi d'Israel. És a dir, anem a parlar de les coses pel seu nom. No podem minoritzar l'amenaça. De nou, estem parlant de l'Orient Mitjà, això no és el Maresme. Allà la penya, malauradament, resol les coses a bombes, saps? Ja ens agradaria que fos diferent, no? Però en aquesta equació, fins i tot l'Amit Feldman, o el més pacifista, el 90 i pico per cent dels israelians del que tu deies, preferirà que els cazes del seu país destrueixin les llançadores de míssils del país enemic que vol disparar els míssils cap a Tel Aviv, no importa si votis a Yair Lapid o a Benny Gantz o a Netanyahu o siguis un ultraortodox de Bnei Barak. Això és així. Ara bé, el que ha aconseguit molt bé Netanyahu és que fins i tot els seus detractors assumeixin com a no? Una opció, bueno, el menor de los males, anar-nos ara a una guerra devastadora, gairebé havent acumulat 900 dies de guerra a tots els fronts, quan la pau amb Gaza és tan fràgil que no se sap on anirà, quan tot està pates en l'aire, fins i tot en aquest context s'assumeix que la necessitat del moment és ara sí o sí atacar l'Iran. Ja, ja, ja. Aquest, No, aquest és el marc és mental. increïble com ho ha venut, la I, veritat. i no només ho fa a nivell intern, sinó ara parlarem també del que fa amb els Estats Units i amb Donald Trump, perquè Netanyahu és boníssim fent el que fa. Ell viatja. Jo estic escrivint ara un anàlisi al respecte pel cap de setmana de com ell tiba, no? Va a converns a Trump, no? Va el 29 de desembre a Mar-a-Lago. Ja han començat les protestes a l'Iran. I llavors Netanyahu ell comença amb el mantra de dir el règim iranià està afablint-se. Hi ha un descontentament popular molt gran. És el moment, si ara ataquem, aconseguirem, sí o sí, d'una vegada per totes, acabar amb el programa nuclear, amb el programa de míssils balístics i, qui sap, amb aquest règim. I a més, li ven a Trump de dir, ostres, a més matarem el règim que suposadament ha dut diversos intents per assassinar-te, perquè es rumoreja que, no, que el règim iranià ha fet diversos Bueno, complots per intentar... se sap, perquè Bueno, Trump sí, va assassinar el cap de la Guàrdia Revolucionària, Qasem Soleimani, i van intentar assassinar Trump com a venjança.
Exactament. Tot plegat, no? Netanyahu fa aquesta estratègia de gota a gota, a poc es reuneixen els serveis secrets americans i el Mossad israelià, es fan avaluacions, es va gestant, no? Aquest caldo de cultivo, no? Perquè això acabi passant, i una mica el mantra que repeteix és que és Netanyahu qui arrossega a Trump en aquesta guerra, que recordem, a diferència de la guerra dels 12 dies del juny del 25, en aquest cas la llencen conjuntament. La Mhm. guerra del juny del 25 és Israel qui ataca l'Iran, i a última hora Estats Units s'afegeix amb uns atacs molt poderosos sobre les instal·lacions nuclears a Isfahan i a Fordo. Eh, però ara la dinàmica és diferent. És una guerra conjunta amb uns objectius conjunts i que, com tu has dit, Pol, a dia d'avui, cap d'ells s'ha complert. No només això, sinó que la posició d'Iran surt fins i tot, depèn de com, reforçada, no? Perquè és dir, Iran ha ells, sortit guanyant, ha sortit per, guanyant. Ara perquè per ara, i encara això encara no s'ha acabat, les negociacions ja veurem com van, pot ser que la guerra es reactivi, però ara per ara Iran està en la posició forta de les negociacions, amb l'economia mundial escanyada per l'estret d'Hormuz. És que, clar, parem un moment. Has mencionat abans de la narrativa de Netanyahu sobre la bomba nuclear, que sempre ha estat com el seu principal argument per anar a per l'Iran. Eh, Aquesta suposada bomba nuclear, que ja sabem a dia d'avui que l'estratègia de l'Iran era com eh, enriquir sense arribar, és a dir, tenir prou urani enriquit per poder crear-ne una si volguessin, però sense arribar a crear-ne. No oblidem, més context, que Iran és un país que ha firmat el Tractat de no proliferació de les armes nuclears, per tant, s'ha compromès internacionalment a no desenvolupar-ne una, i que l'Ayatollah, assassinat el primer dia de la guerra, Ali Khamenei, va publicar una fatwa en contra de l'ús de les bombes nuclears, perquè ell, com a líder espiritual religiós, veia l'ús d'armes nuclears com a una cosa, una acció no islàmica, diguem, massa violenta i contrària, per tant, a la religió. Um, Tot i així, la seva estratègia d'aprofitar el poder de dissuasió d'una bomba nuclear ha estat efectiu en tant que han perseguit aquesta estratègia d'enriquir urani fins al punt que podrien tenir-la i tenir el món en dubte, així, en plan, van en sèrio, no van en sèrio? Um, Aquest dubte generat al voltant de la creació o no d'una bomba nuclear ha estat la principal eina que ha fet servir l'Iran a nivell diplomàtic per buscar alleugerir les sancions que pesen sobre aquest país des de la Revolució Islàmica del 79. Sobretot sancions americanes, però també europees. Amb l'amenaça aquesta de la bomba, ha aconseguit portar els Estats Units a la taula de negociació diverses vegades al llarg dels anys, culminant finalment en aquest JCPOA, aquest acord firmat per l'administració Obama i el govern aleshores presidit per Rouhani, on s'aixecaven parcialment les sancions si Iran complia amb uns límits en l'enriquiment d'urani. És a dir, van saber aprofitar la amenaça d'una bomba nuclear per alleugerir les sancions. Ara, després d'aquesta guerra, suposadament llançada per eliminar, finalment, l'amenaça d'una bomba nuclear, l'Iran ha sortit amb una nova eina de negociació més poderosa encara que la bomba nuclear, que és l'Estret d'Hormuz. És a dir, amb l'Estret d'Hormuz pot pressionar i negociar molt més que no passa amb l'amenaça de la bomba nuclear. quina errada de càlcul, no? Pensar que aquests eren quatre locos amb turbants, no? Vull dir, quina visió tan fallida, no? No sé, perquè, clar, abans parlàvem, no? Parlant amb l'Amit, parlàvem de la resiliència israeliana, no? Que és brutal, no? Vull dir, a mi hi ha una cosa del caràcter del poble israelià, també del poble palestí, que són diferents, però que ve d'aquí i que bueno, em fascina i m'atrau. Però clar, el poble iranià...
més enllà, igual que parlem a l'hora de parlar d'Israel, més enllà de Netanyahu i dels governs i de tal, doncs l'Iran el mateix, no? Vull dir, més enllà d'aquest règim, aquest règim porta, bueno, des del 79, masses anys, malauradament, no? Però l'Iran és un poble persa, el poble iraní és un poble mil·lenari, no? Amb un orgull, amb un... No? Una voluntat, Sí, no? no, no, De no ens fem a la, persistir. no ens fem a la idea, però hi ha poques cultures al món que siguin tan antigues. És a dir, podríem parlar de la xinesa, la hindú, però jo què sé, des d'aquí a Europa, en els nostres estats-nació, estem parlant de cultures, països que tenen no més de 1.000 anys, saps? I això com estirant bastant la definició del que constitueix un poble o una nació. Ah. Uh, No, Aquests arrosseguen una història mil·lenària i s'identifiquen clar, i bé, i no són tontos, els tios ja han lliurat la guerra contra Israel, ja saben el que els hi pot fer Israel, no? Amb aquesta guerra dels 12 dies del juny del darrer any. Saben quins mals poden afrontar, però ells, bueno, les preparen, les estudien, doncs imagino que al juny van rebre un cop molt fort, no? Doncs imagino que aquest cop hauran amagat millor les seves llançadores de míssils, dosificat millor els seus projectils, el tema de l'estret d'Ormuz, que és la clau de la guerra, sens dubte. Vull dir, han sapigut llegir molt bé que la inferioritat militar no és de per se una desavantatge i que per molt que des de l'aire bombardegin, no? Bases militars, edificis civils, forces del règim i tal, és un país enorme, no? 90 milions d'habitants, hi haurà gent per reemplaçar la gent que matin i Bueno, sobretot però tenen... més que això, clar, tampoc és que tinguin un model, diguem, com el rus, de llançar gent al front com car de canó, perquè, bueno, perquè el govern no té consideració per les vides dels seus habitants i són molta població. L'Iran és un país d'enginyers. És un país amb gran, un gran cos de coneixement d'enginyeria. Són molt espavilats en aquest camp. Això és fruit, en part, de les sancions. És a dir, pel fet de que no poden comerciar amb la resta del món, s'ho han de fer tot ells. No poden importar moltes coses. Aleshores, és un país que, des de la Revolució Islàmica, ha après a ser autosuficient. I és un país lo suficientment gran per ser autosuficient. I clar, amb això veiem una capacitat de regeneració molt accelerada que potser no tindria un país, posem, europeu en cas de trobar-se en una guerra, perquè depenem molt més del comerç amb altres països. Allà és un país, dic, ple d'enginyers i que, bueno, ho hem vist, després de la guerra de l'any passat, els míssils que s'havien gastat i les llançaderes que havien estat destruïdes les van recuperar en pocs mesos. Aleshores, clar, són tot forces que, diguem, jo, amb tota humilitat, desconeixia de l'Iran i que al llarg d'aquest darrer any d'estudiar-lo a través de la guerra i les guerres amb Israel m'impressiona, perquè m'adona de lo poc que sabem. El poc que sabem, jo totalment d'acord, totalment d'acord. I la fallida, no, d'aquest pronòstic de dir, no, dels serveis d'intel·ligència israelians i nord-americans, de que el règim està afeblit i que si colpegem fort... La gent està cagada de por, la gent els van massacrar als carrers de l'Iran, vull dir, la gent... Clar, es dona per fet, i sí, que la gent respongui a la crida d'aquest home, del príncep, del Shah, i la gent sortir, i dic, ja, però és que la gent va sortir i els van a massacrar com bestiar en una A mi guerra que va... em sorprèn que això hagi vingut del Mossad, fins i tot. És que sembla que David Barnea, el cap del Mossad mateix, Sí, sí, sí. va donar com punts a favor de dir sí, sí, Eh, sí, podem instigar un canvi de règim perquè la població està preparada. Ara em sorprèn que hagin arribat a aquesta a conclusió i em fa preguntar-me fins a quin punt aquest realment era l'objectiu desitjat per Netanyahu. Sent pragmàtics i en plan, pensant en termes de real polític, segur que li interessa, perquè millor tenir un veí aliat que no pas un enemic. Um, però és que a Netanyahu també li beneficia la guerra constant. I bueno, ja hem vist com ha anat la cosa. No s'ha assolit el canvi de règim ni sembla que s'assolirà en el curt termini. L'Iran està enfortit
i als Estats Units està... No sé, com deu estar la relació Estats Units-Israel després d'això? Aquesta és una altra. Avançar, Pol, perquè ho has dit a la... o ara no recordo, però bueno, si ho has explicat o no a la intro, però el que ha de passar demà és que teòricament s'han de reunir al Pakistan delegacions d'alts oficials de l'Iran i d'Estats Units, vull dir, des d'Estats Units el màxim és el vicepresident J.D. Vance, aquest pàjaro, Mhm. i Sí, de... perquè els iranians ja no volen parlar amb qui era l'anterior. No, bueno, hi van més, Witkoff, eh? Witkoff. No, Els iranians sí, veuen però, Witkoff com bueno, segons vaig llegir ahir a... no sé si era Yedio Tajaronot o ara no recordo on, en teoria Witkoff hi va, Jared Kushner i tota la cúpula aquesta Ja, de, però és que jo de pel que he llegit negociar. aquests no agraden als iranians perquè els veuen com servint els interessos israelians, Mm, Kushner i Witkoff, i se'n refien més de Vance. I he de dir a favor de Vance que sembla haver estat la única veu sensata dins l'administració nord-americana tot aquest temps. És a dir, Déu-n'hi-do. sí, Déu-n'hi-do, perquè estem parlant de J.D. Vance, ni més ni menys, però de tota la pamalià, com es diu, tot l'entourage de Trump, que no li porten mai la contrària, li diuen sí, sí a tot, l'única persona que s'ha negat des del principi a participar en la guerra, o ha recomanat en contra d'anar a la guerra ha estat J.D. Vance, i és el que està fent més per salvar els mobles fins a dia d'avui. Mhm. Bueno, per part iraniana, Arakchi, el ministre d'Exteriors i més altres càrrecs, i en teoria s'ha de mirar de consolidar aquesta treva de 2 setmanes i parlar doncs, de clàusules de futur per mirar de trobar un acord de pau de llarg recorregut que ara mateix doncs, tothom dubta que pugui passar. Des del Golf Pèrsic, Pol, ara mentre parlem, denunciaven aquesta nit atacs iranians des de Kuwait, si no me'n recordo malament. Sí, Kuwait acusa l'Iran d'atacs continus de dron, malgrat l'alto el foc. Tenim aquest percal al Líban i al nord d'Israel. L'Iran ja va dir que va estar a punt de redonar els dispars sobre Israel davant la brutalitat israeliana al Líban, contra Hezbollah, etc etc. Vull dir, els ingredients no són, no criden a l'optimisme, malauradament. Aquest és el panorama. I No. seguirem parlant molt de l'Iran, però si et sembla, Pol, dediquem uns minuts finals, no?, a un territori del qual se n'havia parlat molt i que ara se'n parla gens, no?, que és la Franja de Gaza, no?, que Mhm. encara Gaza existe, no? I és que mentre el món mirava i mira a l'Iran i aquesta treva, la Franja de Gaza, el pla de pau dissenyat per Donald Trump ha quedat totalment estancat, com era previsible. De fet, la Junta per la Pau no espera rebre l'aprovació final per part de Hamas al seu pla de desarmament dins del termini fixat, que la data límit, de fet, és demà, aquest dissabte. Tot i que les converses continuen intensament al Caire amb la participació dels mediadors internacionals i amb l'esperança de que sí s'arribi a un acord. Per ara, la franja continua dividida físicament en dues meitats, una ocupada i controlada militarment per Israel i la segona, suposadament amb un govern tecnocràtic palestí que mai s'ha consolidat, per tant, de facto està governat per Hamas, que s'ha tornat a imposar per la força, executant dissidents, imposant nous checkpoints i determinant els preus del mercat i cobrant impostos extremadament elevats. Israel continua llançant atacs puntuals en resposta a suposades infiltracions a través d'aquesta línia d'armistici que han causat centenars de morts de morts i milers de ferits, segons les autoritats sanitàries a Gaza. Els passos fronterers de Rafah i de Kerem Shalom s'obren esporàdicament per deixar passar ajuda humanitària, però la reconstrucció de la franja està condicionada pel desarmament de Hamas, que no ha volgut per ara i no té pinta de que vulgui entregar les armes. Recordem, després de 2 anys de guerra devastadora, més de 70.000 morts, Gaza ha quedat oblidada i sense un pla viable de governança. Llavors, Pol, el missatge que rebo jo de Gaza ahir és aquest. Aviam. L'Ofer està mirant el mòbil. On estàs? No puc dir pues el nom del nostre
company, però em diu, estic parlant amb ell i em diu un missatge així com reenviat i diu, Israel s'està preparant per la guerra a Gaza, eh, l'advertència final pels mediadors s'ha acabat. Segons el diari Haaretz, l'exèrcit israelià es prepara per una operació a gran escala a Gaza, donat l'expiració del termini donat a Hamas. I què més diu? Un moment. Interessant. Creu que Israel... Sobre el terreny, l'exèrcit israelià s'està preparant per aquesta operació i em diu ell, amb un missatge escrit per ell, em diu els atacs els últims dies són molt forts. Han hagut atacs consecutius de drons apuntant a membres de Hamas i a punts de seguretat, a checkpoints establerts pel territori. No pinta bé, no pinta gens De bé. fet, ahir un d'aquests atacs de drons va matar un periodista d'Al Jazeera, Mohammad Wishah, tot i que l'exèrcit israelià el descriu com un membre de Hamas que feia servir el rol de periodista com a tapadera. Però sí, ha estat un d'aquests atacs que has escrit tu o el company amb drons que va disparar un míssil a un cotxe i bueno, va deixar una escena bastant terrorífica, flames per tot arreu i tal. Um, Bueno, Està fort. És a dir, el company creu que Israel s'està preparant per una nova ofensiva terrestre, segons diu. bueno, ell em rebota una informació que li ve i després aquest comentari em diu això és el que ell sent, perquè ell ara viu... Ell és originari de Beit Hanun, que Mhm. era una ciutat de Gaza al nord, que es veia des de Sderot, des de la ciutat israeliana, a l'altra banda de la frontera. Avui en dia no existeix Bet Hanun, és un solar. Jo he estat i ho he vist. De fet, li vaig dir, aquestes converses són interessants, li dic, perquè parlàvem i li preguntava d'on era, em diu, bueno, jo sóc original d'allà, de Bet Hanun, però actualment visc a Nuseirat, refugi camp, que és al centre de Gaza, i jo amb molta pena li dic, ostres, quina llàstima, no?, no? El que l'exèrcit del meu país ha fet, no? A la teva ciutat i al teu poble i tal, i em diu, això ha passat gràcies a que uns estúpids aquí els hi han donat peu, no? Els han donat eh, el motiu per fer-ho, no? Evidentment no justificant tot això, però ell és un nano jove que ha crescut només sota el règim de terror de Hamas, les ha viscut de totes, situacions molt brutals a la seva vida, malgrat la seva joventut, i, són de la gent de Gaza que, ja et dic, no per expressar cap mena d'amor al sionisme ni a Israel, però creuen que el principal motiu de la seva tragèdia és el grup terrorista que els governa i les decisions que ha pres durant els anys, especialment el 7 d'octubre, i que l'han portat a una situació d'extrema misèria i en aquesta... I els dos actors principals culpables d'això, que són Hamas i el govern israelià, segueixen postergant la dinàmica que ens va portar a aquest desastre sense nom que han estat aquests dos darrers anys, es segueix sense desbloquejar res, segueixen visquent, doncs, el meu company i tants altres, la majoria de gent, visquent en una situació de vida absolutament precària. Ell treballa en una organització humanitària dedicada a alimentar nens. La gent no té cases, no té cuines, o sigui, la majoria de la gent viu de l'ajuda humanitària, no? I, Ho ha dit l'Amit, que vivim en un món governat per senyors de la guerra. Eh, I sí, portem 3 anys de guerra on sembla ser que no s'ha assolit res. És a dir, l'única victòria estratègica que Israel podia eh, argumentar haver guanyat era el fet d'haver debilitat i desarticulat la xarxa de proxys iraniana que l'amenaçava en diverses fronteres i ara ja hem vist que fins i tot això era il·lusori o temporal
i que ara l'amenaça amb una Iran enfortida pot arribar a ser fins i tot més forta que mai. Per tant, i de cara a, i, bueno, i pel que fa a Gaza, què t'he de dir? De debò, Bueno, ja ho veiem, quina no? pena. La Junta de la Pau, el Pla de Pau, tot això, vull dir, sense treure Hamas de l'equació és impossible, no? Llavors ara arribem a un punt d'estancament on Hamas és vivito y coleando, on Israel controla una meitat de la franja que està absolutament arrasada, és com una tierra quemada, vull dir, ja no respira res, només hi ha bulldozers tirant els últims edificis que hi queden i aquesta línia groga que s'ha ficat com, com punts, Amb no? conos, no? Sí, com amb conos de trànsit. Sí, literalment. I ostres, ja no em paro a mirar el passat, no? Què s'ha fet malament i què va fer Hamas el 7 d'octubre, la resposta brutal d'Israel, tot el passat està, no? Però és dir, ostres, com ha arribat a aquest punt i amb la tragèdia absoluta que succeeix a la Franja de Gaza, com no s'arriba a la conclusió de, malgrat tot el que hi ha per resoldre, que és una urgència permetre l'entrada massiva d'ajuda humanitària i material per la reconstrucció. Perquè és el mateix que el Líban, vull dir, això és l'ingredient perfecte per la següent onada de milers i milers de combatents de Hamas i de la jihad islàmica. La desesperació, l'odi, o sigui, en la misèria, tu què vols que neixi en allà, no? Això és el que, bueno, més enllà de, evidentment, la nostra empatia cap a l'ésser humà, més enllà de la seva condició, no? Vull dir, ningú mereix viure en aquestes condicions tan precàries, no? Doncs o sigui, a hores d'ara, mentre parlem amb el cor, no?, en un puny, veient com la possibilitat de que la treva amb l'Iran de més llarg recorregut es tradueixi en retornar a la guerra. És que només dir-ho no? És esfregidor. Mhm, mhm. Sí, i fins la següent ronda de guerra amb l'Iran, perquè potser també comencem la mateixa dinàmica que s'ha aplicat a Gaza i al Líban, de Mm. rondes reiterades de combat, perquè sempre quedarà un objectiu, sempre quedarà un nou, jo què sé, un nou objectiu que assolir. Pot ser que veiem el mateix passar amb l'Iran, amb la diferència de que això és molt més costós per a Israel. Les guerres amb l'Iran són extremadament cares i, bueno, què significarà això per la població, per l'economia, pel país, pel turisme? Ja ho Sí, veurem. sí. Bueno, en definitiva, això constata, no?, la necessitat de que hi hagi canvis tectònics, no?, i la importància que tindran les properes eleccions a Israel, no?, on hi serem, sobre el terreny amb molta il·lusió d'explicar el millor que puguem les coses que passaran. Però és que això serà clau. I el tema de Gaza és que no sé, jo no sé. A veure, aquí juguen un paper clau Qatar i Turquia, no?, que són els principals valedors diplomàtics de Hamas, i la relació que té en aquest conglomerat als Estats Units, no? Aquest interessos creuats que té amb Qatar, on el que prevalece és el dòlar, no? Ostres, que hi ha un conglomerat aquí d'interessos creuats que fa que no Estiguem s'apliqui la, encallats. la Sí, madura, saps? Vull dir, jamás sí, no sí. pot ser cap força, no pot retenir ni armes ni poder, no pots, és que és inviable sota cap de les circumstàncies, no? Mhm. Però bueno, i evidentment el govern israelià que ha portat a aquesta victòria total, doncs això, esperem que les urnes també Esperem que les zones ho reflecteixin, esperem que la gent d'Israel es cabregi lo suficient amb aquest despropòsit de guerra que ha estat la guerra amb l'Iran, perquè veiem un canvi. Ara, tant de bo l'oposició també, no sé, tenim un ingredient en contra i que l'ha dit l'Amit molt bé, és que els israelians oblidem molt ràpid. ja, això és veritat. Això és I això veritat. juga en contra, també juga en contra que Netanyahu és molt bo, també juga en contra que de moment l'oposició no és gaire bona i desunida, i, i, Això, i, res això, està clar. i això també ocupa els àrabs, que els àrabs també estan amb els partits àrabs, em refereixo, que també estan de nou amb rifirrafes i tal. Bueno, veurem, hi ha molts elements que juguen i que condicionen que tot aquest balagant, tot aquest lío del que portem parlant anys,
doncs es comenci a resoldre cap a no? Cap a un escenari una mica més positiu. Però bueno, mentrestant doncs ens donarà feina i motius per seguir no? Comentant la pel·lícula des de la IAM. Pol, pleguem, no? Pleguem. I pleguem aquí. Ens veiem la setmana que ve, però físicament, dimarts. Sisplau, apunteu-vos, veniu, serà interessant, necessari. Hi haurà també més testimonis de gent que ha estat afectada per aquesta lamentable fenomen, onada d'odi que ha esquitxat alumnes i famílies israelianes i jueves aquí a casa nostra, a Catalunya, a la resta de l'estat espanyol, amb una experta de referència, l'Angie Cohen. Per tant, valdrà molt la pena. Veniu. I res, Pol, doncs ens veiem dimarts a les 6, dimarts 14 d'abril a les 6, a la Casa Dret. Sereu benvinguts. Mentrestant, Shabbat Shalom. Shabbat Shalom. Fins la propera.